Ja he arribat a Escòcia, no m'ho crec, després de 5 hores. Sí, 5 hores? Mare meva, ja em feia mal l'esquena de tant estar asseguda al tren. Quin mal, o sigui, quin mal. Ja se m'ha passat, ja he estirat les cames, ja com si res. M'he aixecat a les 2 del matí per sortir de casa a les 4 i agafar el bus que em portés a l'estació de Sant Pancres, que en realitat era la de King's Cross, l'estació de tren. I després les 5 horetes més. Bueno, en autobús han sigut com 40 minuts fins l'estació, clar. Per això he hagut de matinar tant, però ha valgut la pena perquè he dormit al tren, llavors no em queixo. Uau, que xulo! O sigui, no m'esperava que això fos així. A l'aire està sortint el sol. El check-in a l'hostal és a les 3 de la tarda o així. Llavors ara m'he de menjar alguna cosa perquè em moro de gana. She calls me day and night. I'm sorry girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good then you would feel alive. If everything was good then you would feel alive. Everything was good then you would feel alive. If everything was good then you would feel alive. Ja he arribat a l'hostal, com podeu veure, tot ple de llits, lliteres, taquilles. Aquest és el meu llit, Indus, que es diu Indus, cada llit té noms diferents en lloc de números, però bueno, i també hi ha els lavabos que estan a fora. No sé, m'ha donat una miqueta de mal rotllo, no sé, s'ha vist tot molt així, molt fosc a l'entrada i tal, i digo, que mal rotllo. Però bueno, sé que també organitzen activitats i tal, no sé si aniré a una de les 9:30, perquè demà he de matinar, però bueno, ja veuré què faig. De moment ara estic sola, quan he entrat ja havia un noi que estava fent com la migdiada i tal, i crec que l'he espantat i ha marxat. Però ara, a les hores que són, ara són les 3:10. No, està tranquil·let. Think you'd give up so easily. Yesterday and left it feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good then you would feel alive. Was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Doncs això d'aquí és el llac Ness, com podeu veure, és bastant gran. I aquest és el creuer que fa un passeig per tot el que és el llac en si. Molt guai. Jo he decidit no muntar-m'hi perquè dic és que potser seran massa emocions per mi en tot el que va de dia.
I bueno, ara estaré aquí fins a les 3, que és quan l'autobús ens torna a recollir, i ja cap a Edimburg altre cop. Avui és el meu últim dia a Edimburg, o sigui, les meves últimes 24 hores aquí, perquè marxo ja demà. Llavors aprofitaré i faré una mica de turisme, patejaré. No sé com es diu en català, patear la ciutat, però sí. No tinc cap planning fet de res en concret, però ja veuré. Estic més convençuda de que Edimburg és el Vic de Londres. Encara em queda molt per descobrir, però definitivament aquest toc medieval em recorda molt a Vic. Maybe I'm wrong. Bueno, ja estic a l'estació. Ja definitivament me'n torno cap a Londres, menys mal, estava ja una miqueta cansada de no estar a casa. Però bueno, m'ha agradat bastant l'experiència. Ha sigut el meu primer viatge sola, o sigui, bueno, el primer va ser quan vaig venir a Anglaterra jo sola, no? Però aquest és com ja planejat i data de començada i de final, no? D'inici i final. Ha estat un viatge interessant, la veritat. No sé si tornaré a Edimburg, però de moment necessito tornar i respirar i tal. Ahir per la nit va passar una cosa. Jo estava al meu llit, eren com les 10 de la nit, jo ja havia sopat i hi havia un altre noi, bueno, un senyor davant de la meva llitera, o sigui, hi havia 4 lliteres, no? I jo estava en una llitera en un racó i ell pues, a la de davant. I no sé, com que comença com a parlar-me i tal, i em diu que resumint molt, em diu que demà serà el seu últim dia i que ja està, que ja s'ha cansat i que serà oficialment el seu últim dia, volent dir que ja està una mica cansat de viure, no? I llavors jo em poso una miqueta nerviosa i baixo a recepció i els hi comento, no? I em quedo com molt alterada. I bueno, jo clar, amb tota la preocupació de dir que li puc dir a una persona que m'està confessant això, no? Em limito a escoltar i ja està. I jo només li deia, mira, demà serà un altre dia, vés a dormir, descansa, que ho necessites, potser ha sigut un dia molt dur per tu i per les circumstàncies que m'havia explicat entenc que ho puguis passar malament, però i era bastant tard, saps? No sé. I no sé, ho vaig passar una miqueta malament també, la veritat, no mentiré. Va ser una experiència que he hagut de viure de cara al final del viatge, no? Però bueno, són coses que passen quan convius amb més gent i és al final l'experiència d'un hostal de que hi ha de tot. Però bueno, el senyor sembla estar bé ara, està estable. Ja està, jo ja he marxat d'allí, jo ja no puc fer més. La gent de recepció ja són conscients del host en qüestió, llavors jo ja estic en calma, en pau. Sí, va ser una miqueta dur, la veritat.
perquè a sobre estava sola i hi havia una altra noia que era d'Argentina i tal, i no sé. Però em vaig sentir com que m'ho va dir tot a mi, no sé, com que és molt càrrec de consciència, no?, quan algú et diu aquesta mena de sentència. Però bueno, demà ja serà un altre dia, en unes hores ja tornaré a estar a Londres, i unes ganes d'estar al meu llitet, d'estar tranquil·la. Tot això s'ha de dir, no? Porto 3 dies portant la mateixa roba, les mateixos leggings i la mateixa dessuadora, la resta sí que m'ho he canviat, no? Però es nota, no? Ja a poc aniré prenent. No sóc una guarra, bueno, sí sóc una guarra, sóc una guarraza. Ai, sí. Tinc unes ganes de ja muntar-me al tren i veure la nova temporada d'Elite, que ja m'he descarregat totes les temporades. Justament m'acabo de donar compte de que hi ha algú ahí. Oh, mama. I sí, poc més. Poc a esperar.